22, 24, 26, molt bé. Ja hi som tots. Senyor xofer, quan vulgui ja podem partir. Mister, és molt maco el nou autocar, però la queca per què d'anar al portamaletes m'enyoro. No pateixis, Carles, per l'ovella. Allí baix estarà molt bé. A més, el Good Johnson li fa companyia. Mister, ¿le puede pedir al chofer que ponga esta cinta para el viaje? Què és? Llap? Maria del Mar Bonet? Joan Isaac? Que va, es heavy del guarro. Es lo que más me pega a mí. ¿A que sí? Hosti, ets bona persona però ets friqui de collons, eh? Déu vos guard. Està lliure aquest seient? Però qui, vostè què hi fa aquí? Oh, és que, com que no hi havia places a l'Inserso per anar a Benidorm, i vostès van cap allí? Segui, avi, que nosaltres també anem a fer el jubilat. Us esteu confiant! Tranquil, míster, si del Maria li van fotre 5 gols, al Benidorm ens el menjarem amb patates i escalivare. I un carajillo, cavall. Si el propi nom ho diu, Benidorm, ven, fot 5 gols en 20 minuts i dorm. Us deixeu portar per l'arrogància. Tranquil, míster, fins i tot aquest partit jugaré jo de porter. Allà en Silo Valdés fot un golet. Però que us heu begut l'enteniment? Pero si hasta Henry mete goles. Hasta jo fotria un gol. Tranquil, míster, que aquest partit el guanyem sense baixar de l'autocar. No sé. N'estàs segur? Que sí. Vinga, nanos, a cantar. A Vidal, qué bonita serenata. ¡Qué guapo! Metallica.